Hola, bon dia. Som Trotsky Miquel i avui estem en un nou capítol de Peguem una volta. Anem a fer una ruta d'uns 9 quilòmetres, aproximadament. Anem a agarrar el carril de la Via Xurra, que va cap als pobles del nord, que ja vos vaig parlar l'altra volta d'ell, i anem a seguir-lo fins a arribar al barranc del Carraixet. Una volta allí vos vaig a contar una història que va passar fa molts anys, però que a dia d'avui encara marca la vida dels pobles d'Almàssera i d'Alboraya. Anem allà, no us ho perdeu. Bé, i així estem, en el barranc del Carraixet. A una banda tenim Almàssera, aquelles finques d'allà. A l'altra banda tenim Alboraya, aquestes finques d'ací. Nosaltres estem en la banda d'Alboraya. Bé, el que us volia contar és... Era l'any 1348, aproximadament, si no recorde mal, i en aquella època Almàssera no tenia retorn i depenia eclesiàsticament d'Alboraya. Aleshores hi havia un home que estava molt mal i que estava a punt de morir i volia que li donaren l'última comunió, el Sant Viàtic. Va cridar al retorn d'Alboraya i este va eixir carregat en 3 hòsties consagrades, el vi i tot el que li feia falta per a poder anar a donar-li la comunió a aquell pobre home, i es va disposar a creuar el barranc del Carraixet. En aquest moment el barranc del Carraixet portava molta aigua perquè havia plogut prou els dies anteriors. A l'intentar creuar el barranc en el seu cavall varen perdre l'equilibri i varen caure a l'aigua. En això varen perdre les hòsties consagrades també, i el pobre retor, com que havia perdut les hòsties consagrades, va tornar a Alboraya. Però ahí no queda la cosa, clar, perquè després va passar un miracle, però no va passar així, sinó que va passar barranc a baix. Per això, millor anem cap allà i vos ho conto allí. Correrem descalços sota un cel de mil estrelles, a les nits d'hivern de pluja i fred. Sentirem la fúria corrent per les nostres venes, l'emoció salvatge contra el vent. Encendrem fogueres amb la ràbia i la tendresa que durem gravades sota el pit. Clavarem les mans a les arrels d'aquesta terra, dones el coratge de seguir. Sentir-nos creuarem els pobles amb les finestres obertes, els somriures nus sota el sol roig. Estendrem revoltes quotidianes i senzilles amb l'amor que ens crema dins el cor. Viurem l'esperança dels que lluiten cada dia com en punys units per un embat. I omplirem carrers amb les riuades d'alegria, dones el coratge de guanyar la nostra llibertat. Molt bé, i així estem. Així és on va ocórrer el miracle, i havíem dit que era 1348 i el retor havia perdut les hòsties consagrades barranc amunt. Però, hores després d'ahir haver-se'n tornat a casa, varen anar uns llauraors a avisar-lo de que havien trobat les hòsties consagrades, que havien vist dins del barranc, a aquesta altura del barranc, uns peixos que pareixia que portaven les hòsties consagrades en la boca. El retor va vindre corrent i ho va comprovar en els seus propis ulls. Hi havia uns peixos que portaven les hòsties consagrades en la boca. Trotsky, vol jugar en la pilota? Molt bé. Continuem. El retor es va aproximar i va replegar les hòsties consagrades. I això és el miracle, Ara bé, segons qui ho conte, el miracle la història va ocórrer d'una manera o d'una altra.
segons Almàssera, diu que el retor ja havia anat a Almàssera i tornava cap al Alboraya quan li van caure les hòsties consagrades. Per tant, hauria de tornar en 2 hòsties consagrades. Segons Alboraya, diu que el retor no, que el retor va caure abans d'arribar a Almàssera i per tant portava les 3 hòsties consagrades. I per això en l'escut d'Almàssera apareixen 2 peixos en 2 hòsties i en l'escut d'Alboraya apareixen 3 peixos en 3 hòsties. Així tenim l'ermita del Miracle, que va ser construïda després, ja en l'any 1901. I molt bé, això és tot. Com estem tan prop de la mar, jo vos deixo així perquè me'n vaig a banyar-me els peus un poquet. Vinga, adeu.